Avui celebrem la Diada del Soci de l'Associació de Gent Gran de Cabrera de Mar. És un dia molt senyalat per nosaltres, el celebrem cada any, i és el dia que intentem, ajuntar-nos a tots aquí a l'Embalat, fer un bon dinar i disfrutar de la companyia d'uns i dels altres. En aquest moment, en aquest any, hem doblat la quantitat de socis actius. Hem passat aproximadament de socis actius, perquè teníem molts socis que ja no eren actius. En aquest moment, entre socis actius, en tenim uns 150 aproximadament. Que la gent està contenta amb el que organitzem i el que fem, i uns ho diuen als altres, i cada vegada tenim més socis. Sí, és veritat. Avui tenim dos paelles, una paella de carn i peix i una de verdures. Se li ha preguntat a tothom què és el que volien, i el puesto de cada un a la taula està senyalitzat amb una bandereta on hi ha el nom de la persona i el que menja. També hi ha una senyalització especial perquè tenim dos o tres persones celíagues que menjaran d'una manera especial. Bueno, la més propera, tenim dos molt properes. Una és amb la setmana de l'homenatge, que anirem a veure el Pallars, a veure a prop d'Àger, l'observatori astronòmic, i després farem una nit allà i farem una volta per la regió. Serà de dos dies. Aquesta és la més a prop, que serà doncs, el pròxim a octubre, lògicament. Però abans farem una que tothom estava esperant, perquè ja la vam proposar l'any passat i ens va fastidiar les eleccions, que és l'anada a veure els focs de Blanes amb catamarà. Sortirem d'aquí, ens portaran en un autocar a Lloret, soparem a Lloret i després ens agafarà un barco, un catamaran, que ens portarà fins a la mateixa pedra de Blanes per poder veure els focs de ben a prop. Bueno, acabem de fer-ne una, que ha sigut un èxit brutal. Hem estat al Pirineu d'Osca i hem vist Pamplona, tota una mica del Pirineu de Navarro, i hem estat 5 dies allà, bueno, 5 i un dia 6, però el dia 6 serà pràcticament per tornar, i ens ho hem passat molt bé. Fixa't si hem tingut la sort que hem tingut 5 dies de sol en un país que no tenen mai sol, m'entens? Hasta el de l'hotel, que és un hotel meravellós, un hotel fantàstic, amb un servei increïble, i ens ha dit que teníem molta sort perquè 5 dies de sol seguides en aquell país no és el normal, m'entens? Moltes gràcies a vosaltres per donar-me aquesta oportunitat de parlar, vale? Vas aquí, tu? Jo, és el primer any, eh? Ah, ja. Ara n'he fet 65. I justet, oi, Pere? Què? Jo què? Que esperava en el fútbol. Esa niña en las nubes era yo, y creía con toda la ilusión que hay dos clases de gente nada más. Los artistas y todos los demás. Sacaba ropa vieja del baúl y me vestía como un Hollywood. Me hartaba de cantar y de bailar y de ensayar la escena del sofá. Me ponía zapatos de tacón, me plantaba las flores una flor, me pintaba los labios de carmín y buscaba el valor para decir: mamá, quiero ser artista. Oh, mamá, ser protagonista. Con pieles barapos, con tantas atrapos, estrella solista que hace suspirar. Mamá, quiero ser famosa. Oh, mamá, ser la más hermosa. Firma calendarios y en el escenario pisar a diario alfombras de rosas. Mamá, por favor, compréndeme, quiero ser artista. ¡Hola, gracias! ¡Gracias! Thank you.
Yeah.
Gràcies.